Bé, bona tarda. Respecte al proper plenari, que començarà demà, ja saben vostès que l'hora del dia està una mica, diguem-ne, en trasbals, perquè els partits del règim volen que hi hagi una reunió extraordinària, que es produirà demà, de la Junta de Portaveus, a efectes d'incloure l'hora del dia una qüestió que és ressuscitar una llei morta. Per ser exactos, com que ara la gent ja està mobilitzant-se per no pagar els peatges de les autopistes que ja estan amortitzades i pagades 15 i 30 vegades més de lo que van costar tant la seva construcció com el benefici empresarial, com el manteniment i conservació, com el benefici empresarial de la comissió i el manteniment, ara els partits del règim volen donar l'apariència de que es preocupen per aquestes coses. I llavors l'única cosa que han trobat és que l'any 2004 van aprovar una proposició de llei que l'any 2000, de la qual es van despreocupar absolutament, que l'any 2008 el Congrés dels Diputats va admetre a tràmit o va admetre en consideració i de la qual s'han desvinculat i s'han despreocupat absolutament i que ara quan han volgut ressuscitar-la s'han trobat amb una sorpresa en la Junta de Portaveus passada que aquesta proposició de llei estava caducada i que per tant el que pretenia Esquerra Republicana de Catalunya d'acord amb Convergència i Unió que era instar a que el Congrés dels Diputats tramités amb els 8 anys de retard que porta aquesta proposició de llei, doncs s'han trobat que com que està caducada el que han de fer és presentar-la de nou. Per això, amb aquesta incompetència, amb aquest desconeixement, perquè és tot mentida, és a dir, és una proposició que l'han tinguda morta durant 8 anys i que no s'havien enterat ni tan sols de que s'havia mort definitivament ara amb motiu de la dissolució de les Corts Espanyoles l'any passat. Per tant, com que és tot mentida, el que ara volen és incloure l'ordre del dia, i ho inclouran, el fet de que el Parlament de Catalunya torni a presentar 8 anys més tard la proposició que ja va presentar a l'any 2004 a efectes de donar l'apariència de que es preocupen pels problemes de la gent i pels peatges de les autopistes. Com s'han preocupat de l'any 2004 al 2012 tenint una llei bloquejada al Congrés dels Diputats sense fer el més mínim cas. Nosaltres, a banda d'això, el que farem serà dues coses. Per una banda, permetre que vagi al plenari, és a dir, no em sembla que tot el grup parlamentari té dret de portar al plenari allò que consideri oportú, per tant no serem nosaltres un obstacle perquè ho facin, no ho he estat mai, i per l'altra banda el que no farem serà donar-li suport perquè és enganyar a la gent. El que sí que farem serà en els propers dies, setmanes, estem ja preparant-la, és presentar una proposició de llei de acabar amb els peatges a Catalunya de les autopistes que ja estan amortitzades, tant les que són de titularitat de la Generalitat i el seu concessionari és Abertis, com les que són de titularitat de l'Estat i el seu concessionari també és Abertis, per algunes figures empresarials, bé directament, bé com per via de filials. És a dir, efectes de res de rescat. Ja han cobrat de sobre el que va costar en el seu moment la construcció, el benefici empresarial de la construcció, el manteniment, el benefici empresarial del manteniment i algunes altres coses més, com ara l'assegurança de canvi, per exemple. Per tant, no es tracta de que rebin més diners a costes dels contribuents. Es tracta de que les peatges a Catalunya s'acabin. Passi amb el que passi amb els peatges a Espanya. No és el nostre país i no és el nostre problema sobre el que fan o deixen de fer a Espanya. No entrem ni sortim sobre com Espanya organitza els seus peatges, ni com els organitza França, ni com els organitza el Regne Unit de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord i Gibraltar. No és el nostre problema. Per tant, no entrarem en aquesta via de ressuscitar morts de l'any 2004 per fer l'apariència de que es preocupen per el que li passa a la gent, ni entrarem en donar suport a una falsedat. El que farem serà presentar l'alternativa, i l'alternativa és acabar amb els peatges, i acabar amb els peatges sense rescat i sense indemnització a les empreses concessionàries. Per altra banda, també els hem de comunicar que, i en aquest sentit també ho presentarem en aquest plenari, no la proposició de llei que hem dit, que la presentarem els propers dies, però sí, en aquest plenari el que presentarem serà també la d'instar que, ja que l'Agència Catalana del Consum, la denúncia que va presentar Solidaritat Catalana per la Independència contra les entitats financeres pel frau, per l'estafa de les participacions preferents, és a dir, pel fet de que s'han quedat amb els diners de la gent per les bones, doncs van presentar una denúncia a l'Agència Catalana del Consum i l'Agència Catalana del Consum s'ha contestat ara donant per rebuda aquesta denúncia i declarat que s'iniciaran d'ofici les actuacions necessàries per tal d'aclarir els fets exposats
i en el cas de que es comprovi l'existència d'infracció administrativa en matèria de consum, es prendran les mesures correctores oportunes. Això és de 14 de març de l'any 2012, encara que ens ho han comunicat amb molt de retard, ho acabem de rebre ara fa uns 10 dies, i molt més antiga encara era la pròpia denúncia que va ser el mes de febrer. Llavors el que hi estarem serà també en una de les propostes de resolució que n'hi ha presentades, concretament pel grup de Ciutadans, esmenar-la a efectes de que el Parlament insti el Govern de la Generalitat a que l'Agència Catalana de Consum efectivament faci les actuacions necessàries per aclarir els fets exposats i prengui les mesures correctores oportunes en el cas de que es comprovi l'existència d'infracció administrativa i no acabi aquesta denúncia en un calaix com va acabar la proposició de llei sobre els peatges de l'any 2004. En el mateix sentit, farem arribar als diversos grups parlamentaris una proposta de declaració institucional en vista del que ara darrerament s'ha conegut i és la voluntat del govern espanyol del PP de salvar la Caixa o el banc del PP. És a dir, l'antiga Caja Madrid, Caja València, Caja d'Oros del Mediterrani, Bancaja i, en definitiva, la entitat financera en mans que fins ara estava dirigida per Rodrigo Rato. Presentarem ara aquesta declaració institucional, ja veurem si els altres grups parlamentaris li donen o no suport a efectes d'indicar dues coses. Per una banda, que el Parlament de Catalunya manifesti la seva oposició a que es destini i s'injecti diners públics a càrrec dels pressupostos generals de l'Estat a aquesta entitat privada. I tenint en compte que Catalunya aporta el 21% de la recaptació d'impostos a l'Estat, en el cas de que facin injecció de diners públics a aquesta entitat privada, que el que facin sigui que el 21% de la quantitat que destinin a aquesta entitat privada la transfereixin a la Generalitat de Catalunya perquè es destini a despeses d'ensenyament i de sanitat, el 21%. Perquè el que no pot ser és que els diners dels catalans vagin a rescatar els bancs del Partit Popular i la carrera política i econòmica del senyor Rato, del qual els recordem que l'any passat va cobrar 2,3 milions d'euros com a al directiu de Bankia i que té prevista una indemnització de 1,2 milions d'euros en el cas de dimitir o en el cas de ser cessat. Per tant, que els espanyols amb els seus diners facin el que vulguin, però que no ho facin amb els diners dels catalans i per tant que els diners dels catalans no vagin ni a rescatar Bankia, ni a pagar diners al senyor Rodrigo Rato, ni a salvar la banca del Partit Popular. Els espanyols amb els seus diners, insistim, com qualsevol país, com qualsevol contribuent, és el seu problema veure a què destinen els seus diners. Però que els nostres diners, els diners dels catalans, tornin a Catalunya i, en conseqüència, que no es destinin a aquestes finalitats purament nacionals, espanyoles i partidistes del Partit Popular. N'hi ha altres temes també en el plenari, alguns d'ells sobre establiment d'impostos, d'Esquerra Republicana, d'Iniciativa, i en aquesta la nostra posició és la que vostès ja tradicionalment ja coneixen, i és els diners que vagi el govern de la Generalitat i que vagin els altres partits polítics a recuperar-los d'on són, que és Espanya que ens roba. No escanyant més a la gent i a les empreses. Per tant, no votarem a favor, s'abstindrem de qualsevol càrrega impositiva nova que s'imposi per dipòsits financers, per dipòsits sobre dipòsits a clients, entitats de crèdit, per dues raons. Primera, perquè al cadavall aquests impostos acabarien sent pagats pels propis usuaris. És a dir, si s'imposa un impost sobre els dipòsits de clients a les entitats de crèdit, ho acabaran pagant els impositors, els centenars de milers de persones que tenen els seus comptes corrents oberts en aquelles entitats. I la segona, perquè el problema a Catalunya no és que no hi hagi diners, sinó que els diners els roba Espanya. Per tant, prou d'enganyar i de dir, com que no hi ha diners, perquè estan a Espanya, ens els roben, però no són capaços de fer res per recuperar-los, cosa que és el que diuen Convergència, Esquerra, Iniciativa, doncs el que fem és imposar més càrrega impositiva a la gent, de cap manera. Per tant, amb això no tindran el nostre suport i fora d'això ja, francament, no hi ha cap altre tema que sigui d'una certa rellevància, diguem-ne, pública general respecte a el que va en aquest plenari. Sí, aquesta indicació general, que és el fet de que el govern de la Generalitat, com que és impotent de fer absolutament res, ara el que diu és que les mesures que fa el govern espanyol es portarà al Tribunal Constitucional que nomena el govern espanyol. És absolutament inútil. El Tribunal Constitucional, quan admeti a tràmit aquests recursos, el resoldrà d'aquí 7-8 anys aproximadament, anant ràpid, i en qualsevol cas el resoldrà a favor d'aquell que el nomena,
que és el Partit Popular, en majoria en l'actualitat, i el Partit Socialista Obrer Espanyol, que com el seu propi nom indica, és espanyol. Per tant, si aquest és tot el que ha d'oferir el govern de la Generalitat de Convergència i Unió front a l'ofensiva centralitzadora i de recuperació de competències per part del govern del Partit Popular, vol dir que el que fa és rendició incondicional. Perquè anar-hi al Tribunal Constitucional espanyol és anar-hi a l'escorxador, com ja es va veure amb l'Estatut. No ens sembla malament que hi vagin, simplement perquè tot s'ha d'intentar, però el que ens sembla és que això no és una resposta política ni és una resposta jurídica a l'alçada del que reclama el poble de Catalunya. I amb això, si volen vostès, passem ja a les preguntes que vulguin fer sobre aquests temes o qualsevol altre que sigui del seu interès. Li volia demanar què li semblen aquestes mesures que el govern de la Generalitat doncs, diu que començarà a aplicar per fer front a l'ofensiva centralitzadora de l'Estat. I quin és? Les de recórrer al Tribunal Constitucional, ja ho he dit. És anar-hi un àrbitre comprat. El Tribunal Constitucional espanyol no és més que una comissió mixta PP-PSOE, en la qual n'hi ha, de vegades n'hi ha majoria del PP, de vegades n'hi ha majoria del PSOE. En l'actualitat n'hi ha majoria ja del Partit Popular. Per tant, anar-hi allà és absolutament inútil. A més de que resoldria, i suposo que no sé si vostè i jo estarem aquí, espero que no, però que els nostres pecats en una vida anterior, tant els seus com els meus, no tinguin el càstig de que d'aquí 8 anys encara estiguem aquí comentant quina és la de... Te'n recordes de com fa 8 anys el govern d'un que se deia Mas i d'una cosa que es deia Convergència i Unió va presentar un recurs d'inconstitucionalitat? Doncs mira, ara sortirà la sentència. Espero que no. Espero que com a mínim vostè i jo no tinguem el càstig de tenir que estar comentant aquestes coses d'aquí 8 anys, que serà aproximadament quan el Tribunal Constitucional espanyol farà la sentència. I la sentència la farà en el sentit de la que ja va fer en l'Estatut. És que només és tallar i enganxar. Si el Tribunal Constitucional espanyol el que fa és agafar allò que va fer ja amb l'Estatut i ho enganxa, la sentència no necessita ni 8 anys, necessita 8 hores, que és per donar-li la raó al govern espanyol i treure-li la raó al govern de la Generalitat, perquè és anar-hi a un àrbitre comprat. Per tant, què ens sembla? Ridícul. Qualsevol altre d'aquests dies han insinuat que és dir no, és que llavors el que farem serà una llei de fer una hisenda pròpia i aquestes històries, molt bé, doncs llavors ahir passa una altra cosa i és que el govern espanyol presenta un recurs d'inconstitucionalitat i queda suspesa la llei. Indefinidament. A 6 mesos el Tribunal Constitucional, és a dir, el Partit Popular, en l'actualitat, dirà que es manté la suspensió i, per tant, aquella suspensió serà indefinida fins que surti la sentència que ho anul·la. És a dir, què és el que està passant aquí, per anar de fons? Dintre del marc espanyol no hi ha res a fer. Absolutament res a fer. L'única forma de sortir-se'n és la independència. L'única forma de sortir-se'n és crear una nova legalitat. I l'única forma de sortir-se'n és derogar la Constitució espanyola per un nou estat, que és l'estat de Catalunya, que la deroga. Però jugar dins del marc constitucional i institucional espanyol és sotmetre's a les Corts espanyoles, que són espanyoles, i sotmetre'l al Tribunal Constitucional espanyol, que a més d'espanyol no és ni independent ni imparcial. Per tant, aquí el govern de la Generalitat no té res a treure. Per tant, el que sembla és ridícul. És fer el ridícul i, a més, sobretot perquè ells ho saben. Que això és fer el ridícul. Li vull demanar una cosa, que passa és un altre tema, no sé si hi ha alguna pregunta més sobre aquest. Li volia demanar per la decisió o per l'anunci que ha fet avui l'Andreu de la plataforma Diem Prou que preveuen presentar una candidatura a les properes eleccions al Parlament. Què n'opina sobre aquesta decisió? Vostès havien donat suport a la insubmissió fiscal que ells doncs estaven iniciant. Creu que haurien d'haver parlat amb vostès sobre aquest tema? Ho han fet? No, no, a veure, no han parlat. A veure, tothom és lliure de promoure una candidatura i presentar-se a les eleccions. És a dir, no som nosaltres precisament els que anem a dir que això no ho han de fer, és la seva decisió, i si volen promoure una candidatura és el seu dret i que ho facin. No n'havíem parlat prèviament i, per altra banda, li voldria també fer una precisió, és a dir, nosaltres no li hem donat suport com a partit, sí que hem donat suport i col·laborem i treballem d'una manera molt activa i continuarem treballant d'una manera molt activa en la qüestió de les autopistes, en el no vull pagar, en els peatges, però no en el tema de la insubmissió fiscal. I per una raó, perquè en el tema de la insubmissió fiscal, és a dir, el no pagar els impostos a l'administració espanyola en el termini que correspon,
entenem que qui ho ha de fer i qui ha d'encapçalar un moviment d'aquesta mena són les pròpies institucions. Per això ho vam presentar al Parlament, el fet de que la Generalitat de Catalunya, per una banda, el Parlament de Catalunya, per una altra, i en determinats municipis, el que fes fos no ingressar a l'Agència Tributària Espanyola les retencions d'IRPF, les retencions de Seguretat Social, dels diputats, dels funcionaris, dels alts càrrecs de la Generalitat, de tot allò que en la Generalitat i el Parlament actua com a recaptador d'impostos per ingressar-los a Hisenda. Van votar a favor Solidaritat Catalana per la Independència, van votar en contra els altres partits i, per tant, això es va perdre. Perquè, en canvi, que ho facin els particulars, que ho facin les empreses, les persones individuals, davant de la potència legal i davant de la potència en tots els sentits que té l'Agència Tributària i el Ministeri d'Hisenda, em sembla que és una línia que no és... que feta així, sense suport de les institucions, que feta així no té recorregut. Per aquesta raó, Solidaritat Catalana per la Independència no ha promogut aquesta insubmissió fiscal. I sí, d'una manera molt activa, la dels peatges. Perquè en els peatges no n'hi ha cap mena de possibilitat de sanció administrativa, per molt que el govern de CiU estigui al servei d'una empresa privada com és Abertis. No existeix aquesta possibilitat. Mentre que, en canvi, cosa que també el plenari li plantejarem al president Mas, el plenari de demà passat. Però, en canvi, en quant a l'objecció fiscal, aquesta és una línia que, sense suport de les institucions, no està abocada més que a la sanció, la multa, el recàrrec i Solidaritat Catalana per la Independència. Si llancem una iniciativa, la primera cosa que fem és fer un estudi i enviar-li a la gent què passa. Què passa, quines alternatives es dona, quins escenaris es produeix, quins són els riscos que s'estan assumint. Afecta que cadascú assumeixi les seves responsabilitats amb plena consciència i amb plen coneixement de quins són els efectes. Per aquesta raó no hem donat suport d'una manera activa com a partit. Per l'altra banda, ja dic, la seva possibilitat. El que passa és que també l'hauria de preguntar una mica, no en Solidaritat, sinó en Esquerra Republicana de Catalunya, perquè els promotors d'aquesta qüestió són d'Esquerra Republicana de Catalunya. I per tant seria Esquerra Republicana de Catalunya la que hauria de dir que li sembla que uns militants seus promoguin una candidatura contrària a Esquerra Republicana de Catalunya en les eleccions. Per part nostra, cap problema. Cadascú que presenti les candidatures que vulgui. Sí, aquí. Un detall sobre els peatges. No sé si tenen coneixement o alguna persona s'ha posat en contacte amb vostès sobre si ja els hi han arribat les denúncies per part del Servei Català del Trànsit. Ara com ara, no. Ara com ara, n'hi ha rumors variats, però coneixement directe no n'hi ha. I en el cas que hi hagi, ja dic que nosaltres el que ja tenim preparat és, en el cas que efectivament multin, tenim preparades dos documents, que llavors els llançarem a la xarxa perquè cadascú els faci servir d'una manera gratuïta, inclús els propis advocats, que és per una banda el recurs contra la multa que es pugui fer-ne i per l'altra banda la denúncia a Fiscalia per prevaricació, abús d'autoritat i coaccions il·legals per part d'un govern que posa multes sense cap mena de norma de cobertura, sense que hi hagi cap mena de norma legal que li permeti posar aquestes multes i per ajudar a una empresa privada a cobrar les seves factures privades. Perquè no existeix aquesta... no és una sanció, no és una falta no pagar la factura privada d'una empresa privada, com és un peatge, ni es pot sancionar segons el Codi de Circulació ni segons cap norma. De la mateixa manera que, com veu vostè, el govern de la Generalitat no es posa a si mateix multes per les factures de proveïdors que té impagades, que són uns quants decenes de milers. Ni està posant cap multa perquè no li paguen les factures a la fruiteria de la cantonada. No ho està fent. I no ho està fent perquè no pot fer-ho. És a dir, no existeix aquesta possibilitat. Si, en canvi, el govern de la Generalitat, segurament recordar-se dels 21 milions d'euros que com a mínim l'any 2010 li devia a la Caixa, li dona aquesta posa l'aparell públic al servei d'una empresa privada, amb això ens hi trobarà en els tribunals amb responsabilitat penal per la seva banda. Ja ho vam dir molt al principi d'aquesta legislatura. Nosaltres no permetrem que Catalunya es converteixi en una república bananera. I qualsevol moviment perquè sigui una república bananera tindrà la nostra oposició frontal. Posar-ne l'aparell públic, les multes públiques i els serveis administratius i la policia al servei d'una empresa privada és el més que s'assembla a una república bananera. I per tant, amb això no passarem per ahí. No passarem pel fet de que el govern Mas i el govern de Convergència i Unió el que faci sigui cobrir els seus deutes amb la Caixa i amb Abertis, escanyant als ciutadans enviar-los una multa quan no té cap mena de fonament legal per fer-ho.
no existeix cap norma enlloc, en cap normativa, que li permeti fer-ho. Ara com ara, no tenim notícia de que hagi començat a fer-ho. Quan comenci a fer-ho, ens trobarà, i ens trobarà de la manera més frontal, perquè una república bananera, encara si és un estat independent, mira, té la capacitat de redreçament de deixar de ser, continuar sent república i no ser bananera. Ser una comunitat autònoma com és Catalunya, si ja es converteix en bananera, ja que queda. Per tant, els favors, el govern dels millors, que li faci a Abertis per altra via, no a costa dels ciutadans. Si volen vostès, ho deixem ja, excepte que hi hagi alguna pregunta, perquè veig que ja estan els següents per mantenir el ritme. Si no hi ha res més, moltes gràcies. Bona tarda.